O si us han fet comentaris que no us han agradat o bullying o alguna cosa així? No, de moment no. Tampoc no, no sóc jubilat i no és pas que surti massa ni molt menys. Bueno, quan anàvem a l'escola... No, alguna vegada no, no, però res. Ni a diferent. Si alguna vegada heu fet vosaltres algun comentari o alguna cosa...